Molt bé, Astrid, doncs explica'ns a tu de què t'ha servit i de què et serveix haver après català. Me ha servit molto para poder comunicar con otras personas, entender lo que parlan, lo que Dios, Dios, y me agrada muy, y cada día me agrada aprender más, mes y mes. Per aprendre les coses, o sigui, per entendre les coses de l'escola del teu fill i comunicar-te amb professors i pares i mares, t'ha servit? Sí, i tant, i molto, perquè al principi que he arribat aquí no entendia ni parlava ni escoltava y no res de nada. Y a eso me ha motivado mucho para poder aprender el catalán. Molt bé. Estàs contenta de parlar-la, aquesta llengua? Sí, molto. Per què? Molto. Primer, hay personas, a ver, son idiomas que llaman la atención, que hablan muy bien, es un idioma muy especial. Molt bé, explica'ns ara com et dius, quants anys tens i quant de temps portes a Catalunya. El meu nom es diu Astrid. Tenc 51 anys, viu a Premià de Mar, a l'Avinguda Roma tercera. I quan fa? Sí, a l'Avinguda Roma. I quants anys fa que vius a Premià? A Catalunya, vaja? Fa 5 anys. 5 anys. I has estudiat una mica de català? Sí. Quan he arribat he aprendat el primer nivell, sí, i el segon. Molt bé. Moltes gràcies, Astrid. Gràcies a ti.